Per a l'aplicació d'un sistema de compressió tipus multicapa, és necessari seguir les següents indicacions. Es mantindrà l'extremitat inferior neta i ben hidratada. Es realitzarà prèviament la cura de la ferida en el cas que existeixi o sigui necessari. Es realitzarà la protecció dels punts de pressió, fricció, com són taló, maleols, prominències òssies i les zones de fricció a l'hora de realitzar la flexió del peu i deambulació del pacient. Es protegirà l'extremitat amb gasses o malla protectora i es mantindrà el pacient amb el peu amb angle recte. Aquest tipus d'embenat està format per dues capes. Es començarà de forma ascendent, des dels dits fins al buit popliti amb la primera capa encoixinada. Després de l'aplicació d'aquesta primera capa protectora, s'aplicarà la segona capa, adhesiva cohesiva, de la mateixa manera que s'ha realitzat la primera, de forma ascendent i sempre, des dels dits fins al buit popliti. L'embenat ha de ser funcional i el pacient ha de poder deambular i realitzar les seves activitats a la vida diària. El canvi de bandatge serà segons pautes de les cures o màxim cada 7 dies.